em deia Maria del Carmen. Tenia 80 anys. Em van assassinar a Saragossa el 19 de desembre. Jo em deia Rita. Tenia 77 anys. Em van assassinar a Alacant el dia 21 de desembre. Són algunes de les 21 dones vestides de negre que aquest migdia han encapçalat la protesta que la coordinadora de grups feministes a Osona, Juntes Som Revolució i Càrnies en Lluita, han convocat a les portes del jutjat de Vic. Cadascuna d'elles s'ha posat en el paper de les 21 dones que entre el passat mes de desembre i els 10 dies que portem del nou any han estat assassinades a mans d'homes. Una xacra que va revifar aquest cap de setmana. Amb només 48 hores de diferència, al conjunt de l'estat espanyol van registrar-se 4 casos de violència masclista els primers de l'any 2023. De les 4 dones que van perdre la vida, 3 ho van fer a mans de les seves parelles o exparelles, una situació que des de Juntes Som Revolució i Càrnies en Lluita asseguren és insostenible, i més si el sistema judicial i la classe política no reaccionen. Ja n'hi ha prou de violència, de terrorisme judicial, de terrorisme institucional, que ningú diu res, que ja n'hi ha prou. S'ha de derogar o retirar la llei del sí o sí, perquè realment els jutges, les fiscals, tota aquesta gent no en tenen ni la remota idea de lo que és violència de gènere. Suposo perquè no els toca amb ells, no? Si amb ells els toqués la mare, la filla, suposo que canviarien les lleis, no? Però com no els hi toca, se'ls hi enfot retirar ordres d'allunyament, deixar anar a violadors, deixar anar assetjadors. En total, l'any 2022 van ser assassinades 49 dones a tot l'estat espanyol pel simple fet de ser dones. Amb l'objectiu de reivindicar que les dones puguin viure en pau, la concentració s'ha desplaçat pels carrers de Vic. Prou dones assassinades és el lema que podia llegir-se a la pancarta que ha encapçalat la rua de manifestants que dels jutjats han filat la rambla de l'hospital fins a arribar a la plaça Major. A pocs metres de l'Ajuntament s'hi ha fet la lectura del manifest. En aquest punt és on precisament els dos col·lectius tenen previst fer a finals de mes una primera acampada. Durant el mes de desembre